Si visqués aquí, al cim de Puig Castellar, i estiguéssim, si fa o no fa, al segle III, jo seria Iber. Viuria en una casa que seria més o menys d'aquesta mida i des d'aquí, des de dalt de la muntanya, vigilaria l'arribada dels romans. Mireu, aquest és el meu nom en Iber. A la casa que hem vist hi tindria un teler i possiblement un molí de blat com aquest. Celebraria cerimònies de fertilitat amb la deessa Demèter i posaria llenya a un foc amb què em fogués gegantins. Com aquest. Si nasqués 1.400 anys després, ho faria a l'època feudal en un paisatge presidit per la Torre Valldovina. Des d'aquí vigilaríem les invasions dels sarraïns i això sí, la meva vida estaria regida pels desitjos del senyor de Santa Coloma. Per ser un pagès independent haurien de passar gairebé 7 segles. I seria com en Jaume Galobardes, que en el seu llibre descrivia com era el seu dia a dia al costat dels comptes relacionats amb la vinya, el blat, l'ordi i el sègol. La ciutat era un indret agrícola que es conservava molt bé gràcies a la magnífica frontera vegetal que era el riu Besòs. I és per això que uns anys més tard la ciutat es va convertir en un destí d'estiueig. Amb un il·lustre estiuejant, en Josep Maria de Segarra, que vivia aquí a l'edifici del museu, que era propietat de la família. I ara, si voleu, podeu fer una passejada per la Santa Coloma del segle XXI. Jo em sé moltes de les seves històries, però em sembla molt millor que les descobriu vosaltres mateixos. Vinga.